Bon dia des de l'estació d'autobusos de l'E. Avui anem cap a Xei, Tiksei, el Palau dels Antics Reis i el Monasteri. A veure si aquest bus ens serveix. Anem per a Choglamsar. Choglamsar, on farem trànsit. Este és el següent transport cap a Xei. Sortirà quan estigui ple. Si no caps, Lluís. Ja hem arribat. Hem costat... Quant ha costat? €1 cada un. Clavat. A aquesta altitud és normal que a les cases veure damunt dels murs excrements de vaca, de llac, perquè no hi ha llenya per escalfar-se. Llavors els deixen assecar i és el que fiquen a les estufes a l'hivern. Anem caminant cap al monestir de Tiksei, probablement el més bonic d'aquesta zona de Ladakh. Aquests són els murs mani que indiquen l'arribada al monestir i 3 monges que saluden, que estan fent la cora. Cora! Yes, nice, Cora. Cora. Where are you from? From Barcelona. Barcelona. Hi. Jule. Welcome to Ladakh. Thank you. Yes. Thank you. Yeah. You are from Ladakh or Yeah. from Tibet? Ladakh. Ladakh. Jule. Yeah. Jule. Dule. Tibet is the Tashi Tashi dile, eh? You know Jule? You Yeah. first time Ladakh? No, 4 times. Oh, yes. You Ladakh? Yeah, Yeah, we enjoy so much. Yes. Aquí hi ha les escales que porten dalt al monestir. Tot no és monestir, les cases de més avall són les habitacions dels monjos. Aquí també hi ha un petit temple. I en conjunt pues, són cuines, són sales, hi ha un Buda molt maco dintre que després veurem, una biblioteca. Bueno, és un conjunt de coses, un pati. Anem, que el veurem. Ja hem pujat uns quants pisos, n'hi ha en queden menys, però és esgotador. Ja estem arribant. Queda menys. Jule. Aquest és el pati principal del monestir de Tiksei. Que bonic! I aquestes, les magnífiques vistes a la vall de l'Indus, que serpenteja aquí a la dreta, i els Himalaies al fons. Espectacular, m'encanta. Anem a veure la sala del Buda Maitreya. Un dels budes més impressionants que pots veure aquí a Ladakh.
Aquesta sala conté uns bodhisattvas que són uns guardians tàntrics del budisme himalaia. Tenen la cara tapada, només se destapa una vegada a l'any. Són guardians terrorífics i per aquesta raó se'ls tapa la cara. Tenen poders sobrenaturals. Només un cop a l'any se'ls destapa. Diversos monestirs tenen aquestes figures protectores. Solen estar a la part de dalt dels monestirs i en unes sales fosques. Quines vistes! I ara estem dalt de tot del monestir, buscant l'antiga llibreria. Oh. Està tancada. Gaudirem de les vistes. Hem sortit del Tiksei i ara anem cap a Xei per un caminet i veient la natura. Este és el Shea Palace. Al costat hi ha un Buda de nova construcció, bastant gran, i més a la dreta de la muntanya no s'acaba d'apreciar l'antic castell. I aquests són unes escultures gravades a la roca. Es calcula que són d'entre el segle VIII i X i són 5 budes. Que maco. I a la tornada tornem fent autostop. Bon dia! Avui
marxem cap a la Vall de Núbra amb aquest destartalat autobús. I Lluís i pres seient. No sigui cosa que ens quedem sense després de la matinada que ens hem pegat. Són les 7:30. Vinga, cap a la Vall de Núbra, que està a l'altra banda de la vall d'Ele. La Vall de Núbra és un dels paisatges més majestuosos i insòlits de la DAC. L'ascensió, per una carretera sinuosa i malmesa per la neu i el desgel, ens portarà fins al mític pas del Car d'Ungla, a 5.602 metres d'alçada. El Car d'Ungla és el segon pas de muntanya més alt del món per a vehicles motoritzats i un lloc de parada obligat per a aquells que fan la pujada en moto. Superat el pas, ja estem a la Vall de Núbra i el paisatge és espectacular. Els cims nevats del fons marquen la frontera amb la Xina i més a l'oest la trobarem amb Pakistan. És una frontera calenta i els estrangers necessitem un permís especial per accedir-hi. Parada tècnica al cap de 3 hores a Cardum, al poble de Cardum, per a fer un esmorzar, un cafè. Són dades molt bàsiques. Una vegada el conductor ja ha menjat, seguim descendint cap a la població de Disquit, la més gran de la vall. Durant tota la carretera hi ha obres i ara, abans d'arribar, ens hem quedat aquí parats. Ja portem una estona, no sé si estem igual ja mitja hora, igual encara estarem una hora més aquí. No sé si és que està la carretera tallada, més endavant no ho sabrem. Ja hem arribat a Disquit. Estem a la Vall de Núbra. Anem a buscar allotjament. Els ruquets. Donkeys. Donkeys? Yeah. They are free from home. No work. No walk. No work. Free from, It's too hot. free from in the world. Yeah. They want only grass for eat for food only. Oh. Yeah. Donkeys are free. Horses are free in Ladakh. Yes. Yeah. You are not free. No. You are very busy in the world. Where are you going? We are going to check for a hotel. For Check sleep. for- Hotel. For sleep. For sleep. Here is one where guest house. Nice. Yeah. Yeah, I will- Traveler's Nest. Oh yeah. Yeah. We go there. Oh yeah. There you can go there. Thank you. Yeah, Jule, Jule. Oh, Jule. I ara anem a visitar el monestir de Disquit, que es troba enclavat al mig d'una muntanya. És aquell d'allà dalt. Allí darrere d'aquestes muntanyes està la frontera amb Xina. Sí, I allà, Pakistan. i allà, que ara no es veuen, està a la frontera amb Pakistan. Els Karakorum, Pakistan. És a dir, no estem a un dels llocs més tranquils del planeta, que diguem. No estem en un dels llocs més tranquils del planeta, que diguem, perquè constantment tenen conflictes allà amb Xina i allà amb Pakistan. Ahir ens va dir una dona que aquesta zona
els bous són lliures, els ases són lliures, els gossos són lliures, però les persones tenen que anar a treballar. Molt bona explicació. Jule! Aquí estan tots, les persones, els gossos, els bous i els rucs. Jule. Jule. I allà està el monestir de Disquit, al mig de la muntanya i al costat d'un tallant, que sembla que ha de caure. És molt impressionant les vistes. I ara anem seguint aquests murs mani que simbolitzen el camí cap a un lloc sagrat. Contenen aquestes plaques de pedra, amb inscripcions amb el mantra Om Mani Padme Hum. La imatge és molt maca des d'aquí, amb les muntanyes al fons, solejades, el monestir allà. És molt bonica aquesta regió, molt bonica. Aquí hem trobat pujant al monestir un petroglif que suposem que representen el rei i la reina de Ladakh. No estem segurs, perquè no hi ha cap cartell que expliqui el que és, però entenem que ha de ser això. Sembla com si porti una corona. Estem arribant ara al Gran Buda i això està super atapeït de gent fent-se selfies. Aquest monestir vam visitar-lo fa uns 10 anys i vam poder presenciar un ball de màscares Cham. Impressionant! En l'anterior visita, el Buda estava en construcció i no hi havia apenes turistes. I ara està ple de turistes precisament atrets pel Buda.
Bon dia. Avui ens hem llevat amb aquest poble de la vall de Núbera que es diu Sumur. Vam arribar ahir la tarda en bus i aquestes són les nostres vistes. Estem en una guest house, una casa d'hostes familiar, envoltats de les muntanyes, d'arbres fruiters. Aquests són pomeres, més a baix hi ha albercoquers. I aquí tenim l'esmorzar. Una truita, uns panets i mantequilla casolana. No, melmelada no ho crec. No té pinta, però la mantega sí. Anem a esmorzar. Aquests panets estan boníssims. Bé, i després d'esmorzar marxem cap al monestir Sant Stoling. L'ambient i els paisatges superrurals, muntanya, estem encantats. Això és un zoo, una barreja entre un llac i una vaca que viu amb aquestes alçades, a uns 3.000 metres. Bé, ja hem arribat al monestir. És el monestir de Sant Stanling, que va ser fundat al 1842 per l'ama Taultim Nyima. Aquesta és l'entrada del monestir. Em sembla haver llegit que és el més gran de la vall de Núbera i que habiten uns 100 monjos. Anem a visitar-lo. Esta és la sala del Buda Maitreya, el mateix Buda que el monestir de Tiksei. Aquest és el Buda Sakyamuni i aquí a l'esquerra està el Buda Maitreya. Per la corona ja es veu que és molt semblant al mateix Buda que hi ha al monestir de Tiksei. Aquí hi ha el guru Padmasambhava, que és el guru que va portar el budisme al Tibet. I aquí hi ha un mural on hi ha pintats diversos budes. I estava buscant, perquè a tots els monestirs, a l'entrada, sol estar-hi, és la roda de la vida, que representa la penitència que s'ha de passar per anar al cel. És una mica com en el cristianisme. El purgatori, l'infern o el cel on van a parar les ànimes, és la mateixa. Aquesta és la part més antiga del temple, a veure si la podem visitar, que no estigui tancada. Està oberta. Toca descalçar-se primer. Aquesta és la imatge de l'ama, del monestir i el Buda que presideix la sala. Anem a donar un parell de pomes a les vaques que anaven per aquí buscant menjar i aquestes estaven en terra. A veure. Vinga.
Vine, no sigues tonta. Aquí. Tu també. Aquesta té més por. Feu xupar de la teta. Millor que se la mengi sol. Aquesta no és una bonica. Ja no n'hi ha més. Una de les curiositats d'aquesta zona és que hi ha camells bactrians. Aquests són per passejar turistes, però la història és que els camells arriben aquí a través de la ruta de la seda. I als Himalaies trobar camells pues, és algo bastant estrany, la veritat. Hola. Oh. Qué guapo que es. Al mig de l'Himàlaia. I en un lloc tan bonic com aquest, donem per acabat el viatge. A Ladakh, el lloc que més ens ha agradat de sempre, és el millor lloc per acabar-lo. Així que, fins una altra, que no sabem quan serà.